Bon dia, bona tarda, bona nit i benvinguts a aquest nou vídeo. Aquest nou vídeo que jo no sé si estic fent un prepartit del Getafe, un postpartit de Copa del Rei del Constancia o què nassos estic fent. Massa feina, se m'ha girat tot i al final aprofitaré aquest prepartit de la jornada 11 contra el Getafe per dir quatre cosetes que em va deixar, quatre sensacions que em va deixar aquell Constancia Girona de dimarts. Aprofito la intro per parlar d'aquest partit i després ens centrarem en aquesta jornada 11 de Lliga que ve demà divendres. Estic gravant això dijous, he escoltat la roda de premsa de Mitchell, la roda de premsa prepartit del nostre entrenador, que avui per cert fa 50 anys. Felicitats Mitchell, jo aquí parlo com si m'estigués escoltant, saps? Però bueno, anem al lío una miqueta. Apunts molt ràpid per la Copa del Rei, al final, hem passat l'eliminatòria, que al final és del que es tractava, amb un susto considerable, però anar a pròrroga contra un equip que juga una categoria per sota del teu filial demostra que no s'han fet bé les coses, demostra que aquest partit molts jugadors anaven sense ganes, amb motivació zero, però té algunes coses positives que intentaré centrar-me en elles perquè si no està la cosa com per calar-li foc a tot. Si tu al final mires que estàs cué de primera i mires que vas a pròrroga per passar la primera ronda contra un equip amb tots els respectes al Constancia d'aquest nivell, doncs donen ganes de cremar-ho tot una miqueta, Però l'ho dit, passem a eliminatòria, competició que Mitchell diu que és important i que li fa molta il·lusió, sembla que els jugadors no tanta, i coses positives, doncs que tenim algun nen del filial que fa bona pinta. L'As Kuruma crec que ja el coneixem tots. Papa Dameva crec que més o menys el tenim també mig controlat, està verd, però té un físic considerable i és un noi que si se li va polint pot ser un jugador de futur. Encara no, he dit de futur. I a mi em va sorprendre molt el central, Salguero. Penso que va fer uns minuts molt bons. És un tio que, si no m'equivoco, van fitxar del Xerez. Vaig veure un tuit del Xerez Deportiu, em penso que era, és que no me'n recordo quin equip era, crec que era el Xerez. Té 20 anys, si no recordo malament, ho vaig mirar al moment. Em sembla un central interessant i més amb la confecció de la primera plantilla com ha quedat. No per tenir minuts com a titular, ni molt menys, però sí que si anem tan justos en defensa, doncs potser sí que a més d'una convocatòria haurà d'entrar. Sorpresa que no vagi a la convocatòria de demà contra el Getafe. Ara després la mirarem, després parlarem d'ella. Què més em quedo d'aquest partit contra el Constancia? Doncs em quedo, com sempre, Estuani no falla mai a la seva cita amb el gol. Em quedo amb que sembla que Mitchell ja ha vist que la broma de Solís s'ha acabat. Va preferir treure l'Anell per ficar a l'Ivan Martín abans que treure l'As. Crec que això és molt representatiu de la confiança o la no confiança que té ja Mitchell en ell. I segueixo buscant coses positives, doncs continuaria jo dient, per exemple, que l'únic que repeteix del partit contra l'Oviedo, l'únic titular que ha de repetir és en Vitor Reis. Bona dada per tema de repartir minuts a la plantilla, per tema d'acumulació de minuts. I sobretot jo em quedo amb una cosa, i és que al final, com ho diria jo, per la confecció de la plantilla, per com ha quedat la plantilla, crec que el Girona, si vol tenir èxit en la temporada en general i en els partits en particular, necessitarem marcar bastants gols. Al final som un equip que serem febles defensivament, llavors hem d'anar a buscar 2-3 gols a favor per partit. Llavors què passa? Que per aconseguir això és important tenir llum on és més difícil tenir-la, que és a la zona de 3/4. Què passa? Que crec que tots estarem d'acord, dels 3 noms que diré, en 2 segurament tots estarem d'acord. Al final els jugadors amb més qualitat a 3/4 de camp, on fa falta aquesta llum per definir les jugades, per matar les jugades, per fer aquesta última passada, per decidir si xutar, per decidir si obrir, per decidir com acabar-la de fer. Crec que els 3 millors, per a mi, amb diferència, són Ounahi, Lemar i Sigankov. Ounahi el vam recuperar al partit contra l'Oviedo, el partit de Copa del Rei ha descansat, a Lemar l'hem recuperat, ja ha fet uns 50 minutets o així, va fer tota la pròrroga i diria que alguns minuts del partit en si,
i Víctor ja va jugar alguns minuts contra l'Oviedo i que Copa del Rei va sumar uns minuts de bastanta més qualitat. Llavors, considero molt bo això, estem recuperant gent que ha de ser molt important a la temporada, estem recuperant gent que necessitem que recuperin la seva millor versió i això es recupera només jugant partits. Per això també ens ha servit aquest partit de Copa del Rei. I bé, crec que poc més a dir d'aquest partit de Copa del Rei. Com deia, hem passat ronda amb un ensurt considerable, però al final l'hem passat i serà positiu per anar donant minuts a aquests jugadors que no tindran tants de minuts a Lliga i que al final han de ser importants sí o sí durant la temporada. La temporada és llarga i ens interessa, doncs, ara em ve un nom al cap que molts, ara direu de què vas, és important fins i tot que Abel Ruiz guanyi minuts i que guanyi confiança i que pugui estar preparat per quan necessitem que porti algun partit de Lliga. Anava a tallar el tema d'aquest Copa del Rei, però m'estava saltant un tema per mi preocupant tampoc, però un tema que no considero menor ni molt menys. L'esborrada que es fot Livakovic en aquest partit, quan ell sabia que seria titular, és de campionat, És de campionat i jo ara sí que... Bueno, he comentat a les xarxes i crec que és així. Eren molts els que volíem veure'l. Jo sempre deia que s'havia d'esperar el moment idoni per fer el canvi. Hi havia gent que no entenia que s'hagués d'esperar, que no passa res per anar rotant porters. Jo la meva visió és que és una posició bastant complicada i fer una rotació constant de porter no és bona, però crec que el 90% de l'afició del Girona volíem veure el moment de fer el canvi i de veure aquest tros de porter, perquè és molt bon porter, que vam aconseguir l'últim dia de mercat. Però amb aquesta esborrada crec que ara ja aquest número de gent que demanàvem que jugués, crec que ha caigut en picat i haurà de caure en picat. O sigui, ha demostrat una falta de compromís de l'hòstia. Jo puc entendre el seu malestar, el seu cabreig, la seva mala bava respecte a Mitchell, perquè al final suposo que aquest senyor venia que si no li havien garantit minuts, li havien insinuat que seria el porter titular. I ell ve i es troba suplent d'un porter que a més les primeres jornades va fer unes actuacions molt dolentes. Però clar, ara, amb aquesta esborrada que es fot a la Copa del Rei, jo ara crec, coneixent a Mitchell, que ha signat la seva sentència. Veig molt difícil que el senyor Livakovic vesteixi la samarreta del Girona en algun partit. Veig a Livakovic anant-se al gener, tal qual va marxar Pau López l'any passat, trencant la sessió i tornant al seu equip i buscant on acabar la temporada. No sé què pensa del tema Livakovic, jo tenia moltes ganes de veure, la veritat, perquè sé que és un tros de porter i tenia ganes de veure'l defensant la nostra porteria, però amb això per mi ja ha acabat. Sense res més, deixo aquí aquesta intro amb el postpartit del Constància Girona de Copa del Rei i ara sí, anem a veure aquesta jornada 11, anem a mirar una miqueta aquest Getafe Girona. Doncs vinga, som-hi amb aquest prepartit de la jornada 11 Getafe Girona al Coliseum. I el primer que vull fer és fer una ullada a la classificació, ullada ràpida, tots coneixem la situació més o menys, aquí la teniu. Continuem QEs, a 2 punts de sortir del descens, 7 punts en 10 partits, 9 gols a favor, 22 gols en contra. Continuem sent l'equip més golejat, 22 gols en contra, és una mitjana, ara es calculen molt bé les mitjanes, dividir entre 10, a tots se'ns dona bé. Una mitjana superior a 2 gols en contra, portem 9 gols a favor. Doncs el resum molt ràpid és per què estem aquí? Doncs perquè som l'equip més golejat i som dels equips menys golejadors. Som l'equip amb la pitjor diferència de gols a favor en menys gols en contra i estem doncs on per números hem d'estar. Per sensacions, i començo a estar una mica cansat ja d'això a les prèvies, avui Bordalàs ha tornat a dir que clar, és que el Girona està més a baix del que es mereix. Hòstia, això em recorda altres anys que tothom deia el mateix però no aconseguíem sortir de baix i ens costava l'hòstia. No m'agraden aquestes declaracions. Al final quan es comencen a repetir setmana rere setmana de no, és que per això que hauríem d'estar més a dalt han tingut mala sort. Ja, però la mala sort de vegades també és perquè no busques la bona sort. Anem al camp del Getafe.
Getafe, que es troba instal·lat a la 10a posició, un equip de resultats molt curts, ja ho veieu aquí a la imatge, 10 gols a favor, 12 en contra, o sigui una mitja d'un gol a favor i 1,2 en contra, o sigui el seu resultat mig, diguéssim, seria un 1-1. Bueno, un equip que al seu camp ja sabem que és molt dur, és difícil de guanyar-li, però sí que és veritat que tampoc està tenint grans resultats com a local. Aquí us deixo la imatge dels 4 partits que porten una victòria, 2 empats i una derrota. I la derrota sí que és veritat que és contra el Madrid. O sigui, els hi costa guanyar, però costa molt guanyar-los també. Llavors, bueno, veurem. El que sí que és cert és que, com deia a la intro, per la configuració de la plantilla som molt febles en defensa. Per tant, jo dubto molt que Getafe, i més sabent la intensitat que posen ells, dubto molt que sortim amb una porteria a 0. Llavors, si volem treure alguna cosa positiu, crec que hauríem de marcar un gol. Un gol com a poc per treure un empat i 2 gols si volem intentar guanyar. Jo, igual que dic que dubto que sortim amb una porteria a 0, també dubto força que el Getafe que el Getafe, si s'avança en el marcador, continuï buscant la porteria. O sigui, al final el Getafe es caracteritza per fer partits superintensos, uns partits amb una intensitat altíssima, que si no els iguales et guanyen segur, però que també et guanyen 1-0, 2-1 o coses així, perquè al final no són un equip que vagi a buscar-te. És un equip que si aconsegueix el primer comencen a fer el que nosaltres no sabem, que no es jugui a res, el que ens va faltar en el descompte contra l'Oviedo. El Bordalàs li podria donar unes classes a Mitchell, perquè és el que ells fan quan s'avancen al marcador, i els dona el mateix si és al minut 20, si és al minut 40 o si és al minut 87. Ells són molt pragmàtics en aquest sentit, són molt pràctics, i si ells s'avancen al marcador ja està, ells volen guanyar i la resta els preocupa entre poc i gens. Criticable o no criticable, porten una pila d'anys a primera i amb bons resultats i hosti, què vols que et digui? A mi és un equip que no és un futbol gaire atractiu de veure'l, però sí que la intensitat que li posen sempre és envejable. Segurament és l'equip més intens de tota la primera divisió i ja porten unes quantes temporades siguent-ho, no? Ara, bueno, vist la classificació, anem a mirar una miqueta la convocatòria. Una convocatòria que aquí us deixo la imatge també. Livakovic ja s'ha recuperat de cop dels problemes d'esquena que tenia, només li van impedir d'anar a Mallorca. No sé, potser l'avió era massa petit per un jugador de la seva categoria o el camp no s'adequava a la categoria que ell té com a porter, llavors es va esborrar. A Getafe es veu que li agrada més la idea de jugar en Lliga, no? Deixem el tema Livakovic perquè estic molt calent amb ell. De la convocatòria que destaco, que anem recuperant molta gent. Al final ens falta... Anem molt en pilotes en defensa, continuem, David López continua fora, no sé quan li queda. El tema de David López van dir que era un mes i ja s'està allargant molt, comença a preocupar. Avui a la roda de premsa Mitchell ha dit que David López, que estava ja molt a prop de tornar, tampoc ha dit que estigués com per tornar aquest cap de setmana, però que estava molt a prop de tornar i que aquesta setmana ha tingut algun problema, algun entreno o alguna cosa així, ha dit, no sé les paraules exactes que ha dit, però bueno, que ha tornat enrere de la recuperació de la lesió que ja porta, diria que ja va cap a 6 setmanes, quan des del principi van dir un mes. Però bueno, i a aquest li sumem francès, doncs quedem amb una defensa bastant en quadre. O sigui, al final, centrals purs, a veure, que no m'ho he mirat amb temps, sí, és Arnau, Vitor Reis i Blind. Realment no tenim ningú més, a menys que fem, Witsel ficar-lo de central, però és que Witsel no entrarà de central, o sigui, al final anem amb 3 centrals. Llavors jo pensava, en el meu cap, jo volia recuperar la línia de 5, veient la convocatòria ho veig una miqueta més complicat, a no ser que tots 5 estiguin per ser perfectes per fer els 90 minuts. Clar, hòstia, no ho sé perquè no sé, tampoc és gaire bo sortir i no tenir cap central. Per això deia a la intro, he comentat que em sobtava molt que Salguero no hi anés com a fons d'armari, no? Per tenir-lo a la banqueta, perquè, hòstia, jo què sé, una groga aviat a un central o
o una vermella fins i tot d'algú perquè hagis de recompondre la defensa, i és que no tens cap opció, però bueno. Vist això, jo suposo que anirem amb 4, anirem en línia de 4, però bueno, ara després m'atreviré a fer una miqueta d'11. Què més destaco de la convocatòria? Bueno, com he dit a la intro, recuperem gent, recuperem molta gent, ja tenim Víctor Sigankov ja ha fet bons minuts, l'Emar ve de fer uns bons minuts també a Copa del Rei, Unai torna a convocatòria després de descansar la Copa del Rei, torna Blind, espero que estigui bé Blind, no va anar a la Copa del Rei en principi per unes molèsties al pubis, es veu que el taca-taca se li va quedar coix i es va fer mal en el pubis. Hòstia, és preocupant anar amb tan pocs defenses i Blind amb l'edat que té i problemes i molèsties en el pubis, però bueno, esperem que no ens haguem d'arrepentir de no anar amb més gent, encara que sigui del filial, per tenir recanvis a la banqueta. Bueno, aquesta és la convocatòria, aquí teniu la imatge, torna amb 2 del filial, Las i Papa. Las per mi hauria de ser el recanvi natural al mig del camp, la broma de Solís jo crec que ja s'hauria d'acabar, ja he parlat moltes vegades d'ell, no tornaré a dir el que ja he dit, o sigui, no és jugador de primera i crec que no hauria d'estar a la plantilla i ja està, i espero que al gener se li busqui una sortida i fora. I a més del filial, doncs a més de Las, que sí que considero que pot tenir un minuts de qualitat, doncs portem a Papa, que aquest sí que crec que és necessitat pura, perquè sí que físicament és un toro al tio, però per qualitat sí que va justet com per primera divisió, almenys això és la sensació que em dona. Ara potser surt al minut 80, en 0-0, es casca una jugada de l'hòstia i fem el 0-1 gràcies a ell, no? Però per mi, en principi, Las sí que és un tio que físicament ens pot aportar molt, però per qualitat va molt justet per primera. De moment ja li arribarà el seu moment, esperem. Què més? Doncs això, dic que costarà, serà partit molt complicat pel tema de la intensitat que posa el Getafe. Nosaltres, si anem amb la intensitat que hem anat al camp del Constància, ens guanyaran fàcil, i jo espero que vagin amb l'elecció apresa, amb la lliçó apresa, i que igualem la intensitat, perquè si igualem la intensitat jo soc del parer de Mitchell, que tenim un equip amb molta qualitat de mig del camp endavant. El que ens falta al final és un bon mig centre que rasqui molt i més recanvis a la defensa. Llavors, si aconseguim guanyar-los en intensitat i convertim el partit ara colpeges tu, ara colpejo jo, crec que tenim les de guanyar. També em preocupa el tema de que el Getafe ens doni la pilota, perquè s'ha demostrat que quan hem de tenir nosaltres la pilota i hem de moure nosaltres per buscar l'ocasió, em costa moltíssim crear alguna cosa. O sigui, el típic equip que ens dona la pilota i que ens diu feu vosaltres, se'ns atraganta molt més, ens ennuega, diria que seria la paraula exacta, se'ns atraganta molt més que jugar contra un Barça, contra un Bilbao. Ens interessen equips que estiguin més oberts, que ens vinguin a buscar, i no altres equips que ens donin la pilota i que hagin de crear-nos nosaltres el perill. Bueno, no sé què pensar. Jo espero que els igualem en la intensitat, espero treure alguna cosa positiu. Hauríem de treure alguna cosa positiu, i ja quan va començar aquesta sèrie de 3 partits és el que dèiem, de buscar un 6-9, 7-9. De moment anem amb un 1-3, llavors aquí a Getafe hauríem d'intentar treure alguna cosa positiu, com a mínim l'empat, i guanyar setmana que ve a l'Aves a casa, i ja teniries un 5-9 que, bueno, encara serien uns números mitjanament decents pel trio aquest de partits que hem tingut de la nostra zona de classificació, suposadament, que bueno, ja ens agradaria estar on està el Getafe, però bueno. Doncs vinga, ara sí m'atreviré a fer una miqueta d'11, a veure, m'atreviré a fer una miqueta de Mitchell. Aquí us deixo la imatge, jo tornaria a donar-li a Gazzaniga a la porteria, ja hem parlat del tema de Livakovic, jugaria amb línia de 4, jo m'agradaria molt tornar a la línia de 5, però anem tan justos de centrals que posar-los a tots les defenses de cop a l'11 titular i després haver-hi algun problema d'alguna lesió, alguna vermella que faci recomposar l'equip, alguna groga molt aviat que ja t'hagi fet de canviar algun dels de darrere, preferiria tornar a la línia de 4. I en aquesta línia de 4 què faria jo? En aquesta línia de 4, Àlex Moreno, Blind, Vitor Reis, i lateral dret optaria per Hugo Rincón. Deixaria Arnau a la banqueta, perquè a més Arnau des de la banqueta ens aporta molta polivalència, pot jugar a moltes posicions i ens donaria molt de joc per canviar el partit més endavant.
A més, Hugo Rincón dona una profunditat que Arnau no la dona i en principi jo el partit que m'espero és que el Getafe ens doni a nosaltres el poder de la pilota i que ens faci ser a nosaltres el protagonista i el que ha de fer les jugades, ha de buscar les jugades d'atac. Llavors crec que amb Hugo Rincón guanyaríem més que amb Arnau realment. Al mig del camp, el que tenim Urban Martín Witsel, la parella d'or, la parella que bueno, no serà la ideal, però de moment i fins al gener, si no s'arregla la plantilla, serà la parella titular indiscutible, crec, en aquesta zona del camp. Més endavant una línia de 3 on he optat per Joel Roca. Joel Roca jo crec que impossible treure'l de l'11 ara mateix. Si no fot una davallada important, aquest senyor, aquest nano, aquesta temporada gaudirà de molts i molts minuts. Ens dona moltíssim. I després Unai Sigankov, que els poso així, però jo crec que és el que farà Mitchell. M'agradaria molt Lemar, però Lemar encara crec que millor anar a poc amb ell amb l'historial de lesions que té. I Unai Sigankov crec que són dos que podran anar intercanviant les posicions. Realment tots tres, tant Joel Roca com Unai com Sigankov, podrien anar intercanviant les posicions perquè els tres són uns jugadors de molta qualitat i que poden aportar moltíssim. I a dalt, doncs, bueno, opto per Banat. Sí que he estat a punt de posar Stuani perquè crec que serà un partit de molta lluita i crec que serà un partit on no trobarem gaires espais, on no trobarem espais fàcils a dalt i potser ens aportaria més un Stuani que un Banat, que és un davanter que explota millor les seves qualitats quan pot córrer a l'espai, quan pot llançar desmarcades, i crec que aquest partit no serà d'aquest estil. A més, amb l'11 aquest que proposo, també proposo aquest 11 pensant molt també en el que ens poden aportar després des de la banqueta homes com Arnau i la seva polivalència, de poder fer de lateral, de central, inclús de mig centre, reservar-nos a Bryan Gil, un jugador molt explosiu que ens pot anar millor quan el Getafe estigui una miqueta més de baixada física, un Lemar que té una visió brutal però que tampoc està per jugar gaires minuts. Llavors he fet l'11 doncs, pensant això, no? Una miqueta en els canvis, en el que ens podem reservar a la banqueta per incorporar en el partit, depèn de com vagi, perquè per exemple he tingut molts dubtes entre Sigankov i Bryan Gil, però considero que un Bryan Gil fresc a la segona part o a partir del minut 60 pot rebentar el Getafe si l'agafa cansat. Aquesta és la meva visió, veurem si coincideix amb la del 50anyero Mitchell, veurem els que encerto, veurem els que fallo, veurem si els nostres 11 s'assemblen o no s'assemblen. Res més, deixo aquí aquest prepartit del Getafe Girona de la jornada 11, fins aquí ha arribat els cunyats de Montilivi.